Prop de 300 persones s'han reunit a l'estació de Cardedeu amb les seves bicicletes per sumar-se a la pedalada reivindicativa, un acte organitzat per Cardedeu Vital, Granollers Pedala i Fem Bici per tal de reclamar un carril bici que sigui segur i que uneixi Cardedeu i Granollers. Nosaltres veiem que cada vegada són més els ciclistes i patinatistes que van amb bicicleta pels vorals amb gran perill, creiem que tenen dret a circular amb seguretat i després també veiem que si s'ofereix aquesta alternativa al transport motoritzat, bueno, és una necessitat molt gran que tenim per lluitar contra el canvi climàtic. Les entitats organitzadores asseguren que han demanat l'execució d'aquest carril al Departament de Territori de la Generalitat, però que no han rebut resposta i mantenen que volen impulsar el desplegament d'una xarxa de connexions pedalables entre les poblacions del Vallès Oriental, una acció que consideren molt necessària per situar la bici com una alternativa de mobilitat per molts habitants de la comarca. A nosaltres ens agrada dir que la bicicleta no és només un ús esportiu, que és el que es fixen de vegades els polítics, sinó que vinguin a veure les imatges que filmareu, que avui venen els tricicles d'en bici sense edat, o sigui que podran circular cap a Granollers persones que normalment no poden anar amb bicicleta, bicicletes de càrrega, bicicletes amb remolc per infants, que és un espectre molt, molt gran, la bicicleta. Cardedeu Vital, Granollers Pedala i Fem Bici han demanat a la Generalitat de Catalunya l'inici urgent de la redacció del projecte d'aquest carril bici i han demanat també el suport dels ajuntaments de Granollers, Cardedeu i les Franqueses del Vallès.